Aquesta és la Mireia Obradors. És de Manresa i anava dins del tren que va descarrilar a Vacarisses el passat dimarts a causa d'una esllavissada, al igual que les més de 100 persones afectades. La Mireia ha decidit fer un grup de WhatsApp per posar-se en contacte amb el màxim número d'afectats i així plantejar-se de posar una demanda a l'administració, amb l'objectiu de millorar la línia R4 al seu pas entre Manresa i Terrassa i així evitar accidents com aquest. Jo el vaig crear per tenir contacte, però sí que realment em plantejo i estic consultant el tema, aviam a qui es pot demandar perquè això se solucioni. Nosaltres no volem diners, volem que estigui solucionat el tema de Rodalies perquè l'agafem molta gent. Nosaltres paguem sempre el bitllet sencer, tots ens costa un dineral al cap de l'any. Com a mínim ens han de garantir un mínim de seguretat. La veïna de Manresa té un gran suport per part dels passatgers en aquesta iniciativa, com per exemple el del Joan Gomà o el de la Marta Martí, veïns de Sant Vicenç de Castellet i que també anaven al primer tren del matí de dimarts. Doncs la veritat que molt valent i molt necessari. Em sembla molt bé, i així podem fer una mica més de força de cara que les coses s'arreglin i es posin tots d'acord, perquè nosaltres no som, com ha comentat, no som paquets, nosaltres som persones. Ara, després d'una setmana de l'accident que va acabar amb la vida d'un veí de Castellbell i el Vilar i amb més d'una quarantena de ferits lleus, surt la iniciativa de buscar a tots aquells que estaven en el moment de l'accident. Per això, la Mireia fa una crida perquè es posin en contacte amb ella i així poder fer més força. De fet, dos dels vagons del tren que dimarts passat va descarrilar a Vacarisses han estat a l'estació de Renfe de Sant Vicenç de Castellet des de la nit de dimecres i fins dilluns, quan van retirar els dos combois. El que estava en pitjors condicions va ser esquarterat i transportat per carretera i l'altre se'l van emportar remolcat per la mateixa via de tren. Durant la seva estada a l'estació Sant Vicentina, els dos combois van aparèixer plens de pintades i grafitis dissabte al matí. L'acte vandàlic s'hauria produït la matinada de divendres i dilluns, coincidint amb el restabliment de la línia de tren, la bretolada va despertar la curiositat dels primers passatgers.